Gràcies. Però si encara no he fet res. No sé, jo dic que si hagués pujat a l'escenari i només pujar i has fet un triple salt mortal amb tirabuixó caient de genolls, dius, carai, aplaudim en aquest nano, però és que ha entrat caminant, eh? Oi que bé. Escolta'm una cosa. Escolta'm una cosa. He seguit tot l'acte de proclamació de les pubilles, he seguit el pregó. Sé que l'any passat no va poder fer festes, que les festes aquí són molt importants. Perdoneu una cosa, sóc foraster i m'he emocionat. Per tant, no vull ni imaginar-me el que sentiu vosaltres avui aquí. El primer aplaudiment de la nit és per tots vosaltres. Quina passada! Bo! Mare meva, 1.500 persones aquí en un camp de futbol, ganes de festes, de veritat, ha estat impressionant. Moltíssimes gràcies. Mireu, a mi em venia de gust fer un espectacle homenatge precisament a vosaltres, a la gent, al públic. Jo fins ara, en els meus anteriors espectacles, espectacles d'escenari, només tenia dues maneres de poder-vos conèixer en el públic. Només dues maneres. O bé, abans de l'actuació, arribes a un lloc, avui m'ha passat, aparques el cotxe, hi ha gent que et ve a trobar, o bé, després de l'actuació. Un cop s'acaba l'espectacle, hi ha gent que s'espera, que té ganes de conèixer-te, cosa que a mi m'agrada molt, però fins ara aquestes eren les dues úniques maneres que jo tenia de poder-vos conèixer a la gent. I vaig dir-me, carai, i fer un espectacle on puguis conèixer la gent durant la funció. Hòstia, quin silenci. Hòstia, aquí s'ha generat una... Mireu, va haver-hi un dia que em va passar una cosa que potser me l'heu sentit a dir perquè l'he explicat diverses vegades, que va ser el detonant de voler fer aquest espectacle homenatge a la gent, d'homenatge al públic. Permeteu-me que us ho torni a explicar. Vaig anar a actuar a Lleida, al Teatre de la Llotja de Lleida, amb el meu anterior espectacle, que era una tragèdia que es deia Temps, i acabo l'actuació, surto a fora en el rebedor del teatre i se m'acosta una mare i el seu fill, i aquella senyora em diu, Quim, avui t'hem vingut a veure amb el meu fill perquè fa un mes es va morir el meu marit i amb el meu fill t'hem vingut a veure, però ho hem fet en el seu honor. Dic, perdoni senyora, m'ho pot explicar això? Això que us explico és veritat, eh? Us prometo que m'ha passat de veritat. Dic, m'ho pot explicar senyora? I em diu, sí. Em diu, fa un mes, feia només un mes, aquella senyora em diu que el seu marit va sortir a passejar sol pels carrers de Lleida i en un carrer va caure desplomat. Va patir un infart. Ella em diu que se'l van emportar a l'hospital més proper, el més ràpid possible, però el marit d'aquella senyora, el pare d'aquell nano, no li van poder salvar la vida i va morir. Va morir d'un atac de cor. I ella em diu, clar, Quim, diu, a l'hospital ens havien d'avisar a la família del que havia passat. L'havien d'identificar i dir-nos que havia mort. Diu, i el meu marit va sortir a passejar sol, però és que a sobre no portava cartera, no portava DNI, no portava cap document que acredités qui era, i clar, a l'hospital no sabien qui era i no sabien a qui havien d'avisar. I aquella senyora em diu, Quim, l'única pista que van trobar, la primera i única pista que van trobar a urgències de l'hospital és que en la butxaca de l'americana del meu marit, ell hi portava dues entrades per venir-te a veure a tu avui aquí. Dic, hòstia, quina història. Hòstia, sempre que explico això se'm fot la pell de gallina. Eh? Aquella senyora es va emocionar, jo també, em diu, li hagués agradat tant ser avui aquí. Des d'aquell dia que vaig començar a pensar, clar, a mi qui em ve a veure? Avui mateix, qui tinc aquí de públic? M'han dit que sou 1.500 persones. Jo no us veig perquè els focus m'enlluernen. Per mi tot això és fosc. Però qui hi ha aquí baix entre el públic? 1.500 persones, perdoneu-me, són 1.500 històries. Hi ha avui aquí. Vés a saber, m'ho invento, però podria ser que entre aquestes 1.500 persones que sou avui aquí, no sé, potser hi ha una parella que fa poc que es coneixen i que avui és el seu primer acte públic que van junts. Podria ser. Clar, si són, callats com putes, no? Val, val, val.
Perdoneu-me, 1.500 persones, l'any té 365 dies. Tenim moltes possibilitats que avui sigui l'aniversari d'algú. N'hi ha un que diu que no, tu què saps? N'hi ha un que diu no, tu saps el dels 1.499 restants? A cada poble n'hi ha un, no patiu. No és l'aniversari de ningú? Clar, callats com putes, eh? Molt bé. Mireu, ara us he explicat una història que em va passar després d'una actuació. Permeteu-me que us expliqui una que em va passar amb el públic, però abans de l'actuació. Que fins ara, abans de fer aquest show, era l'única manera que jo tenia de poder-vos conèixer. Vaig anar a actuar a Santa Maria de Palautordera. Això vaig anar-hi fa... Era abans del confinament total, per tant fa un any i mig, més o menys, mal comptat. Arribo allà, era festa major, com aquí, festa major d'hivern, aparco el cotxe i me'n vaig cap al teatre i de la vorera de darrere em crida una dona, una senyora, i em diu «Quim, Quim, no diuen que la tele engreixa?» Dic, no sé, senyora, és que es diuen tantes coses. Diu, és que tu estàs molt més gras al natural, eh? Aquest intent d'aplaudiment no m'ha agradat gens. Sí, sí, no fot-li, que fots collons. Ja. Teniu ganes de marxa, eh? I li dic, escolti'm, senyora, dic, que em ve a veure? I diu, ai, no. Diu, em deixa anar. Diu, hi ha gent que per venir-te a veure es gasta calés comprant una entrada, jo t'acabo de veure aquí fora de franc. Em va caure tan bé, era una dona que tenia un salero, li dic, escolti'm senyora, ja sé que m'ha dit que no entra i que no em ve a veure, diu, però dic, em deixa que la convidi, li puc regalar una invitació i entra a veure'm? I em diu, què dura això que fas? Us ho juro, però així mateix, eh? Dic, home, dic, no sé senyora, dic, depèn, dic, una hora i mitja més o menys, ui, no, no, passo, tinc feina, no, no, passo. Oh, històries del públic. Acabo un dels monòlegs del programa de televisió. Si sou seguidors del Foraster, el dia del monòleg és un dia fantàstic, perquè hi ha, vosaltres que sou de poble també, com el meu poble, hi ha tot el poble allà, jo us ho dic de veritat, no hi ha dia que acabi emocionat, i us ho prometo. Doncs acabo un dels monòlegs del programa de televisió, la gent em saluda, tothom marxa cap a casa seva, i se m'acosta un home gran, m'agafa fort amb la seva mà aquí al braç i em diu, Quim, et puc dir una cosa? Dic, home, i tant que sí. I em diu, estem tan contents que hagis vingut al nostre poble que quan et moris mirarem de posar el teu nom en un carrer. Hòstia, a mi a hores d'ara encara no sé si em va fotre o il·lusió o mal rotllo. Però és que aquell home, que era un home gran, no sé, potser tenia 85 o 90 anys, simpatiquíssim, em diu, no, no, Quim, t'ho dic de veritat, eh? Em diu, quan tu et moris, jo personalment aniré a l'Ajuntament. A veure, no li vaig dir res perquè les seves paraules estaven carregades de bones intencions, però per dins pensava, jo crec que ens hauríem de plantejar també la possibilitat de que vostè es mori primer, no? Històries del públic. El McLary el coneixeu, oi que sí? Segurament aquí a l'escena ha vingut a actuar més d'una vegada. El McLary, si el coneixeu, ja ho sabeu, a part de ser un mag extraordinari, som molt amics. És un paio fantàstic. I llavors tenim la sana costum, menys del que voldríem, tot s'ha de dir, que quan podem quadrar les agendes, doncs quedem per dinar, o ell ve a casa, o vaig a casa seva i parlem de coses de feina, o de coses personals. Clar, som amics. Doncs amb el Lari vam quedar, i a la sobretaula li dic, ostres, Lari, em ve molt de gust fer un espectacle homenatge al públic. I em diu, ostres, Quim, m'agrada molt això, perquè sense públic no hi ha teatre. I vam començar a parlar de vosaltres, no sé si us van xiular les orelles, una sobretaula llarga, i vam anar a petar a coses com, si un pintor pinta un quadre i ningú se'l mira aquell quadre, no hi ha art. Si aquell quadre no té públic, no hi ha art. Si un escriptor escriu una novel·la i ningú la llegeix, no hi ha literatura. Si una banda de música compon una cançó i ningú se l'escolta, no hi ha música. Si fem una obra de teatre i no ens veniu a veure, no hi ha teatre. Sense vosaltres no hi ha cultura. Ara ho hem vist. Hem estat molt de temps sense poder fer espectacles, teatres tancats, no podia haver-hi públic i, per tant, no hi havia espectacles. I en Lari em diu, ostres, Quim, a mi amb el públic, una vegada me'n va passar una, dic, hòstia, tio, explica, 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 estic escrivint un espectacle sobre el públic, Lari, a mi m'interessa. I em diu, no, diu,
Fa uns 3 anys, em diu ell, diu, jo estava fent el meu espectacle de màgia a dalt de l'escenari i a mig truc, de reull, veig que del passadís central s'aixeca una parella i marxa corrents. En l'àrem diu, evidentment, vaig continuar la funció, però tota l'estona pensant, què ha passat? Per què han marxat tots dos corrents? S'acaba l'espectacle i en l'àrem pregunten als companys del teatre, què els hi ha passat? Diu, per què han marxat tots dos? Diu, sí, sí, és que ella ha trencat aigües. Dic, oh, que bo, tio. Dic, a mi no m'ha passat mai. I mira, bueno, no sé si avui hi ha alguna opció. Hi ha alguna opció avui? Hi ha un que diu que no, tu què saps també? És que clar. Hòstia, ara el tinc allà, eh? Té pebrots també. I a més és un home, diu, no, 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 no. Tu controles l'estat d'embarassat de tota la sènia o què? Doncs en l'àrea em diu, espera, Quim, espera. Diu, això em va passar fa uns 3 anys. Ell em diu, fa un any jo estava fent el meu espectacle de màgia, diu ell, i a dalt de l'escenari, a mig truc de reull, veig que de la primera fila s'aixeca una parella i marxa corrents. Diu, hòstia, l'Ari, no fotis. Diu, sí. Ella va trencar aigües. Dic, tio, fes-t'ho mirar. Jo porto més de 2.000 actuacions i no m'ha passat mai. L'Ari, això ho has d'explotar, tio. Ets un gran mag, però és que també ets un gran paridor. No sé com s'hauria de dir. I em diu, espera, Quim, espera. Diu, la cosa no s'acaba aquí. Dic, què dius? Diu, no. Diu, aquesta parella era la mateixa parella de feia 3 anys. En l'Ari del segon n'és padrí, perquè veieu que amb aquesta feina fas amics i tot. Ell, quan se'n va assabentar, va dir, intenteu-me localitzar l'hospital on han anat. Quan en l'Ari va acabar l'actuació, arriba a l'hospital, ja havia nascut la criatura, entra a l'habitació, es troba el pare, la mare, amb la criatura als braços, veu entrar en l'Ari i fa, ai, diu, que vol ser el padrí? I en l'Ari diu, hòstia, no us conec de res, però sí. El públic que tenia el meu amic l'Ari tant fa 3 anys com fa un any, això que us he explicat no van saber-ho mai. No van saber mai que aquella parella que havia marxat corrents és perquè ell havia trencat aigües, o l'altra, bueno, potser al final, quan es van obrir els llums, la gent va dir, hòstia, aquí hi ha un mullader de por, eh? Històries del públic. Estava actuant en el Club Capitol, a les Rambles, a la sala Pepe Rubianes, a Barcelona. Per cert, un altre teatre que ha tancat per sempre, el Club Capitol, corren malos tiempos para la lírica. Bueno, en fi, estava actuant a la sala Pepe Rubianes, que vaig tenir la gran sort d'haver-lo conegut, perquè havíem compartit camerino moltes vegades, un bon amic amb Pepe Rubianes. Permeteu-me un parèntesi, però la de vegades que penso avui en dia amb la que està caient, com les deixaria anar en Pepe Rubianes. Jo crec que ara mateix el rei emèrit tindria un peu a Aràbia Saudí, l'altre a la República Dominicana, i com a mínim un elefant li aniria donant pel cul, com a mínim, com a mínim. Ai, Pepe! Ai, des d'aquesta festa major tan extraordinària, a tu que t'agradava tant la gent, m'ha encantat poder-te fer aquest homenatge. Bé, doncs jo estava actuant... Calma, molta simpatia i un somriure, són els secrets. Y alegres y tres.